Última cita com a local del Club Bàsquet Valls, 21-22 a la Lliga EVA, allunyat de l'estat de forma òptim per culpa de les lesions. Guanyar podria enllestir la cinquena plaça dels d'Oriol Pozo, que tenen un triomf per sota Martinenc i Es Castell, i que afrontaran els dos darrers compromisos sense Marcus Vinicius i Oriol Besora. També amb els dubtes de Roger Riu i Emilio Martínez. Tots dos arrosseguen molèsties i en el cas del base ja va ser baixa la jornada anterior en la derrota contra el Martinenc. A banda del pivot, David Loras competeix amb dolor per l'esquinç patit el dia del derbi contra el CBT. Amb un balanç d'11-9, dilluns al Valls ni tan sols va entrenar per manca d'efectius. És una situació molt complexa per nosaltres. No per jugar, que també, sinó també pel dia a dia. Evidentment, el dia del partit et veus afectat perquè veus com moltes vegades que estàs fent un bon partit, com el dia del el passat partit al Martinenc, doncs els últims 2-3 minuts que només tens una diferència de 2 punts, se t'acaba la benzina al dipòsit, i tenint en compte que és l'últim partit al Joan Avellà d'aquesta temporada, doncs esperem que puguem fer un bon partit, que puguem aconseguir un bon resultat i que la gent que vingui a veure'ns ho passi bé. L'Horta és penúltima, amb 16 derrotes de 20 possibles i ja ha baixat a Copa Catalunya matemàticament. Va caure fa uns dies contra el Salou i va plantar cara en l'anada contra els vallencs. El resultat, 62-66. Bé, sabem que és un equip incòmode, tot i la seva situació a la classificació, que ja sabem que va consumar el descens de categoria. Segurament això també els fa jugar sense tanta tensió i això propici que puguem veure una millor versió d'algun dels seus jugadors. És cert que ha canviat una mica l'equip, no té el seu jugador referència interior, que va deixar l'equip a meitats de temporada, però és un equip incòmode perquè juguen molts jugadors oberts, no tenen cap referència interior, això fa que a nivell d'ajustar les rotacions doncs sigui complicat. El Valls Horta començarà aquest dissabte a les 7 de la tarda. La campanya dels de l'Alt Camp es culminarà el dia 2 a Salou.